Ja hem parlat en altres capítols sobre els sistemes de ventilació mecànica amb recuperació de calor, però en aquesta ocasió veurem alguns detalls a tenir en compte per mantenir un bon nivell de salubritat i al mateix temps estalviar el màxim d'energia. Hi ha molts edificis que pateixen el síndrome de l'edifici malalt a causa de problemes amb la ventilació. Una bona ventilació ens permet evitar l'excés de concentració de CO2, que limita la nostra capacitat de concentració, el vapor d'aigua, que pot ocasionar humitats de condensació, de compostos orgànics volàtils, que poden afectar greument la nostra salut, i també les olors de l'activitat humana. Però clar, aquí ens trobem amb un dilema, perquè des del punt de vista de l'estalvi d'energia, ventilar molt és un desastre. Gastem energia en climatitzar l'aire per després llançar-lo fora i fer-ne entrar de nou. Anem a veure com es plantejaria la ventilació de doble flux en un habitatge de molt baix consum d'energia. La instal·lació comença amb la màquina de ventilació. Aquí hi tenim els ventiladors, recuperadors de calor, elements de bypass per l'estiu i les bateries de calor i fred, per tal de climatitzar l'aire. A continuació tenim la caixa de distribució que distribuirà l'aire a les diferents estances. Hem de distribuir l'habitatge en 3 tipus diferents de zones: les zones d'admissió, zones d'extracció i zones de pas. Les zones d'admissió són els espais secs, com per exemple les habitacions i la sala d'estar. Les zones d'extracció són els espais humits, normalment cuines i banys. Les zones de pas acostumen a ser els passadissos que connecten els espais. Per tal que la instal·lació funcioni bé, hem d'aconseguir un equilibri dels cabals. El cabal d'aire fresc que entra a l'habitatge hauria de ser igual a l'aire viciat que en surt. D'aquesta manera es garanteix l'eficàcia del sistema de recuperació de calor i a més evitem que hi hagi infiltracions indesitjades. L'Standard Passive House recomana els següents cabals i són els que utilitzarem com a referència per aquest cas. Comencem definint un valor de 40 metres cúbics per hora per la sala d'estar, 20 per les dues habitacions individuals i 30 per l'habitació doble. Ara toquen les extraccions. 40 metres cúbics per hora per la cuina i 40 per cada un dels 2 banys que tenen banyera. En total tenim 110 metres cúbics hora d'impulsió i 120 d'extracció. Equilibrar els cabals és molt important. Si tenim un sistema de ventilació amb recuperació de calor, les infiltracions d'aire no controlades ens perjudiquen molt. Faran que el rendiment del sistema sigui molt pitjor i si tenim sobrepressió o depressió, és molt probable que hi hagi infiltracions que no volem. Per tant, en aquest cas hem d'incrementar una mica la impulsió. Per exemple, podem posar 50 metres cúbics per hora a la sala d'estar. Una vegada hem equilibrat els cabals, hem de pensar com distribuïm l'aire. Podem utilitzar un sistema lineal o un sistema en estrella. Els sistemes lineals s'acostumen a fer amb tubs galvanitzats. Tenen l'avantatge que s'utilitza menys material per fer-los, ja que hi ha un sol conducte que es va reduint la seva secció a mesura que va distribuint a les diferents estances. Un dels problemes que pot tenir aquest sistema és que es distribueixin els sorolls entre diferents habitacions de l'habitatge, per tant cal preveure amortiguadors acústics. Els sistemes en estrella tenen conductes independents des de la caixa de distribució fins a l'habitació, que normalment són de polietilè d'alta densitat. D'aquesta manera s'utilitza més material, però no cal anar calculant seccions de conducte per trams i a més no hi ha problemes per a la distribució de sorolls entre estances. L'aire que impulsem ha d'arribar als conductes d'extracció, per tant és important que hi hagi obertures de pas a les portes. Pot ser tan senzill com que les portes deixin un espai lliure de més d'1 centímetre per la part inferior. Si volem fer-ho més elegant, hi ha productes al mercat que permeten el pas de l'aire, però no es percep un forat a la porta. Procurarem que la impulsió estigui en el punt oposat a la porta, així s'assegura una millor distribució de l'aire. El sistema de ventilació s'ha d'adaptar molt a la realitat de l'habitatge per tal de poder mantenir el confort i la salubritat. Per això el sistema hauria de tenir 4 modes de funcionament: apagat, absent, encès amb cabal de consigna i encès amb cabal intensiu. Depenent de les possibilitats del sistema, serà l'usuari qui podrà variar la quantitat d'aire que circula en cada un dels modes, o haurà de trucar a un tècnic perquè li configuri el sistema adaptant-se a les seves necessitats. Si a l'arribar a casa, després d'un cap de setmana fora, l'usuari veu que l'aire està massa viciat, haurà de reconfigurar el mode absent. El mode intensiu, també conegut com a mode festa, es fa servir quan hi ha condicions especials que requereixen més ventilació. Pot ser quan hi ha molta gent a casa, però també pot ser convenient activar-lo si estem cuinant sardines, per exemple. Ja podeu veure que per tal de fer edificis de molt baix consum d'energia, cada vegada s'està afegint més complexitat a l'hora de construir-los. Però el sector de l'edificació està anant cap aquí, igual que ho fan altres sectors com el de l'automòbil. I no és tan estrany si ho pensem bé. Al cap i a la fi, els organismes vius, com les persones, són molt eficients des del punt de vista energètic i això s'aconsegueix gràcies a tenir uns sistemes molt complexos, que s'han anat perfeccionant al llarg de milions d'anys d'evolució. Consulta els impactes ambientals amb el programa d'AppCons.